Bon dia! Benvinguts al canal de Joan. No, Joalina Ventura! Joan. Penya, tornem a estar... Bueno, no sé si us en recordeu d'això. Què anem a fer avui, Víctor? Anem a fer un bivac al Pic de Bastiments. Abans fent el gra de fajol, coll de la marrana i bastiments. Anem en sèrio aquesta vegada. Res ens pararà. Res ens pararà. Espero. Bueno, anem a menjar una mica, no, Víctor? I tant. Què és això de què? Això també un panet de Viena. Jo vaig a menjar... macarrons vegans. Buah, que bons aquests macarrons. Una mica de tzatziki. Tzatziki. Està bo, no? Buah. Molt bé, tio. Bueno, amb ganes de reprendre la marxa, que vam deixar fa un any ja. Buah. Acabem de preparar unes provisions. El Víctor està estrenant motxilla. Yep. També estrena botes. I aquí estem, acabant de preparar les cosetes i marxem cap a dalt. Els dàtils que no fallin. Molt bé. Vinga, vámonos. Uai, motxilot! Què tal? Com pesa, tio. Està fent proves de pes. Kilian? Fuà! Uah, la meva sí que pesa. La vaig pesar ahir, 13 quilos. Avui fotem cames, Avui fotrem cames. Vale, tanco, Tanca, tanca. Vamos. Refugi d'emergència. O sigui que les coses, si surten malament, dormirem aquí. Que tètric. Mira. Hi ha alguns taulons per... Ni tan mal, no? Joder. El dorm a dalt, hòstia. Bueno, súper, sí. Pues de conya. Hi ha dos isards. Que guapos. Bueno, amb el mòbil no es veu gaire bé. Bueno, són 3 isards. Són 3? Sí. 1, 2 i 3. Cap amunt, falta menys. Cap allà. Què fem abans d'anar als bastiments? Doncs ara anem cap allà i fem el gra de fajol. Gra de fajol. Ja. Som-hi!
Hem aconseguit el primer! Vamos! Vamos! Bueno, penya, ja hem fet el gra de Fajol, primer cim del Víctor i jo, i ara estem baixant cap a Bastiments. Aquí molt de compte, de no torçar-me el turmell, sóc un expert en això. I el Víctor ja el tenim per allà. No ho crec. Ja acabem d'arribar a l'hotel 5... Quantes estrelles? 5 estrelles. 1000 estrelles, tio, les que veurem aquesta nit, si es despeje. Sol radiant darrere de la boira. Espectacular. Bueno, aquí el company ens ha portat un regal. Una mica de ratafia. I anem a brindar de la teva salut. Salut! Ah! Bo! Està bona, no? Molt bona, tio. Bueno, ja estem aquí preparant el tinglado. I fot rasca, encara que tinguem el solet, fot rasca i les mans les tinc encarcarades, així que ara em posaré els guants. Us deixo que em vaig a canviar, no? Mireu. Ja estem preparats, ens hem canviat i estem gaudint aquí del solet i de les vistes del mar de núvols. La veritat que un regal, tio, increïble. Bueno, aquí està ja el menjar preparat. Espectacular, tio. Espectacular aquesta llum. Ja ens marxa el sol, I tocarà fer-se el soparet perquè així entrem en calor. Una rasca tremenda. Anem a fer el sopar o què? Anem-hi. Vamos. Tinc tot el tendereta muntat aquí.
No sé fer res, tio, amb els guants. Funciona! Com em caigui, vaya drama. Tenim una mica de fideus i una mica de pèsols amb el caldo de verdures i soparem la mar de bé. Oh, que bo. Víctor aquí s'està fent... Què t'estàs fent, Víctor? Estic fent un caldo de pollastre perquè fotré unes mandonguilles de pollastre. Molt bé. Molt bé, tens gana o què? Molta gana. I jo ho tinc aquí ja amb la cocció. Només falta esperar. Ja ho tenim, això. Anem a provar la delicatessen. Penso que m'he passat de pasta una altra vegada. Però bueno, compartirem amb el Víctor. A veure... Pues no està mal, tio. Està bé. Està calent, que és important. El menjar a la muntanya és el millor. I a veure si aquest noi acaba ja el seu. Posem les mandonguilletes. No vols escalfar més? Sí. Sí, no? Ah, tu sabes, eh? Com mola, tio. Tenim el mateix Jetboil. Bueno, Fire Maple. Jetboil de l'Hacendado. I lo bé que va. No cal gastar-se 120 euros, home. Bueno, ha arribat el moment del xin-xin. Ho hem fet. Ah, quines ganes, tio, de sopar. Bueno, penya, ja hem sopat. Superbé. Víctor està acabant de sopar. Està bo, no? Espectacular. El tio ho està gaudint, la veritat. Així que res, gent, començarem ara a fer... Què fem? Montem el bivac, no, ja? Són les 8 del vespre ja, fot rasca, però estem ben abrigats, però fot rasca. Així que toca ja, abans de les 9 intentarem estar al sac ja. Així que ara veureu què tal. Ja tenim l'esterilla inflable muntada, el Víctor batat. Aquí dalt fa molt vent i aquí s'està de conya. Aquí tinc la meva tauleta de nit, està ben infladeta. Anem a posar el més important. Víctor té el sistema d'inflat de l'esterilla incorporat. Bueno, ja tenim el sac aquí. Ja s'està expandint tot. I a sobre posarem una funda extra per guanyar un parell de graus. A veure què tal. Sí, senyor. Ja tenim aquí la funda posada a dins del sac. Així ens estalviem humitats extres, també. I bueno, el Víctor segueix inflant. Bueno, ja estem a dins. Víctor, què tal s'està aquí dintre? Està de conya, tio. Però molt bé. Jo pensava que no estaríem tan calents, però és que tinc els peus ja bullint. Estàs bullint, ja. Sí. Bueno, penya, bona nit. Ja ens veiem demà. Ja us passaré si puc faré un timelapse de la sortida del sol. I si no, doncs us donaré el bon dia. Ale, bona nit. Bueno, gravo aquest vídeo abans de que es quedi sense bateria el mòbil. Com hem dormit? Bueno, regular, però bé. Regular. Ens hem anat despertant durant la nit i hi ha molta humitat i vent. I ja fa estona que ha sortit el sol, però des d'aquí dalt ni de conya el veiem. Així que toca activar-se i en una estona carrego el mòbil i gravaré el que pugui. Apa! Bueno, penya, estic gravant amb el mòbil del Víctor perquè el meu està allà mort, que no es carrega per la humitat. Hem parat aquí al refugi d'emergència d'Ulleter i res, us deixem fins aquí l'aventura d'avui i d'ahir. Espero que... Bona aventura. I tant. Aquí tenim aquestes supervistes, gra de fajol, petit. I bueno, penya,
espero que hagueu gaudit. Nosaltres, malgrat les condicions climatològiques, ens ho hem passat molt bé. Sí. I ja tirem cap al cotxe i ens veiem a la propera. Gràcies per tot. Adeu! Bueno, hem aconseguit carregar el mòbil, estava molt apurat ja. I res, ja estem a Ripoll, ja hem acabat la ruta. I res, espero que hagueu gaudit del vídeo, nosaltres ens ho hem passat bé. Ens hem passat superbé. Sí, i ens veiem al proper vídeo. Merci. Adéu. Tanta una mica.